avui, com fem cada dia 27, farem una petita lectura de, sempre que fem un poema, una cita o una cosa així. Demà es decidirà qui ens acompanyarà durant 4 anys en el govern. Avui és una data, avui, la jornada de reflexió i, per tant, ens hem de mantenir dintre aquesta neutralitat a la jornada de reflexió. A veure, el que farem avui, llegiré una poesia de Rudyard Kipling, l'he triat perquè doncs, acompanya a la idea d'aquesta reflexió. Reflexió a part de que un país que necessita tot un dia per reflexionar sobre quin ha de decidir el vot o el govern, doncs diu molt de la qualitat de la nostra democràcia. El text que hi ha, com us he dit, és de l'Alfred Kipling, és una poesia que es diu El Caix, és el sí. Els que sabeu que era Kipling, un poeta escriptor anglès, al final del segle XIX, principi del XX, que va viure a la Índia i es va parlar de la filosofia i del sentiment indi. Diu així, és el sí. Evidentment, aquesta poesia ha estat traduïda en molts idiomes, moltes llengües, com podria ser també en català. He triat la versió que va fer Josep Maria de Sagarra. I diu així, com us he dit, el títol és el sí de Rudyard Kipling. Si pots mantenir el seny enmig de la falsia, dels altres que no el pensen i dubten del teu seny, si la fe que amb tu mateix et fa companyia i no escoltes i atures la cara que t'empenya. Si vesteixes les hores de color d'esperança i a l'odi i a la mentida no es posa un pall en tot de llau, si somies i el teu somni pots deixar sense recança, si penses i el que penses no et serveix pas de moral. Si el triomf i el desastre en fas igual mesura i pots esguardar-les a fer el mateix que el tull, si no, no us pot haver de parar les desfigura i quan et cacen un altre la recull. Si el que d'un motiu de riquesa és assajada, ho refàs amb eines teves, riqueses molt més preu, si de la covardia pots esquivar la ondulada i el pit no saps fer enrere, jugant a cada creu. I si perds, comences més jove amb l'escudesa, lluitant amb ales fresca i cor agosarat. Si quan la calça et torni de mig una espinesa, encara la denifi la teva voluntat. Si per contacte amb el poble la virtut no et fallia, ni amb el tracte dels reis perds el sentit comú, si els amics i els enemics no et roben l'alegria, i saps qui et conegui que es pot fiar de tu. Si els 60 segons del minut implacable són per tu béns i curts, i vins com una flor, no tan sols seràs l'ambre de la terra admirable, sinó, fill meu, seràs un home. Un home de debò. Tu de bé.